Això forma part d'una política decidida amb la millora de caràcter mediambiental i també amb la vocació decidida de seguir plantant arbres a la ciutat, però especialment per generar aquests espais de confort per la ciutadania. Un bosc urbà és un espai on la gent podrà venir a parlar, podrà venir a seure, podrà venir a llegir, podrà venir a passejar i podran conviure la gent gran amb la gent jove. Hi haurà equipaments infantils i a més hem de pensar que precisament en aquest barri la conceptualització d'un espai verd potent per als veïns i les veïnes com a tal no hi era.